La biblioteca de metadata, per Marta Clua. Aquesta setmana ha obert les portes una nova edició del Mobile World Congress, el congrés tecnològic més gran del món, que s'allotja a la Fira de Barcelona. Aquest any es celebra la majoria d'edat del mobile i, malgrat que els darrers anys la fira havia perdut una mica de força, aquest any ha tornat amb més empenta que mai. Més de 200 països, prop de 2.400 expositors, 17 escenaris diferents i més de 1.100 ponents d'arreu per mostrar tot l'aparador més innovador del sector tecnològic mundial. En aquesta edició del Mobile, la intel·ligència artificial és la gran protagonista d'aquest macroevent, juntament amb la robòtica i, com no, la tecnologia mòbil més puntera del moment. I és que la intel·ligència artificial està de moda, i fins i tot el 2022 les paraules intel·ligència artificial van ser escollides com a expressió de l'any per la Fundeu i la Real Acadèmia Espanyola. Avui us porto una recomanació que ens parla de tot allò que la intel·ligència artificial aporta a les nostres vides, de la mà d'una de les veus més reputades en innovació de casa nostra i a la que admiro profundament. Us parlo de Antes muerta que sin inteligencia artificial, de l'Aurea Rodríguez, i publicat per Ursori, amb un pròleg excepcional de l'Antoni Garrell. En la mateixa línia que el seu anterior llibre, Antes muerta que analògica, l'autora torna a la càrrega i ens porta 9 reflexions al voltant de la intel·ligència artificial. Reflexions que van des dels orígens de la IA fins a l'ànima més humana de la mateixa. L'autora ens posa en context que la intel·ligència artificial no és tan nova com molts es pensen. De fet, ens explica que és a partir del 1956 que es comença a parlar de la IA. El que sí és més novedós és que cada vegada són més grans les seves capacitats i aquestes es desenvolupen cada vegada més ràpidament. Dedica un capítol a la importància en aprendre i formar-nos sobre la IA, per tal de conèixer tot el que ens pot aportar i, sobretot, en com fer-ne un ús ètic i responsable. Ens parla també de l'impacte de la IA en les estratègies empresarials, la IA estratègia, i ens il·lustra amb exemples de com les grans tecnològiques actuen en base a aquest criteri. Molt fan del feminisme algorítmic que reivindica l'autora, per tal de ser conscient dels biaixos existents que cal revertir i per tal que no s'incrementi la bretxa de gènere. Però, en lloc de caure en victimismes, l'autora li dona la volta per a tractar-ho com una oportunitat per a l'empoderament femení i fins i tot s'atreveix amb un poema d'allò més encertat. No té desperdici. Al igual que en el seu llibre anterior, al final de cada capítol, l'autora ha comptat amb un comentari de diferents professionals que li donen un plus d'excel·lència a la seva obra. La intel·ligència artificial s'ha convertit en una amenaça, o almenys aquest missatge se'ns ha transmès de manera continuada. Però com diu l'autora, la intel·ligència artificial no és bona ni dolenta, però sí l'ús que en fem de la mateixa. Antes muerta que sin IA és un llibre escrit amb un llenguatge àgil, clar i directe, sense embuts i amb una fina ironia, marca de l'autora, que fa que sigui una lectura amena i resulte imprescindible per a tots. L'Aurea és tota una referent de casa nostra, empresària, emprenedora, divulgadora i una mama hacker imponent. Sempre atenta a totes les novetats tecnològiques d'arreu, sempre amb una piulada crítica, sempre disposada a fer-nos reflexionar, a qüestionar la nostra permissivitat i que ens increpa a actuar i a implicar-nos en el canvi, a convertir-nos en sinergents. Antes muerta que sin IA és un llibre per a llegir lentament, analitzant amb detall cada capítol. Però com diu l'Antoni Garrell en el seu pròleg, no us en penedireu perquè val molt la pena. Per tancar la meva recomanació, faré servir la cloenda de l'Aurea en el seu discurs d'agraïment del Premi Gaudí Gresol que va rebre. El major acord actual per al bé de la humanitat seria que la tecnologia només s'utilitzés per al bé de les persones. I no puc estar-hi més d'acord. Acabes d'escoltar La biblioteca de metadata.